Bitcoin, ¿vale? Se comenzará con 100.000 litros, ya que no tenemos más de 50. Y empezaremos, pondremos abajo 1.000 litros de agua con disolución. Y arriba será 0,1 molar, que es la concentración de la disolución que vamos a preparar. Tenéis un grupo de tres, bueno, somos dos, pero un grupo de tres. Se empieza con 100.000 litros. Ahora lo que vamos a hacer es talar para que no interfiera el peso que vamos a poner. Esto es lo mejor con una. Ha sigut una experiència molt gratificant, ja que no és el mateix escoltar amb un alumne que ensenyar-lo, i d'aquesta manera hem reafirmat els nostres coneixements. Això sí, és més difícil explicar, però els nois s'han posat molt de la seva part i esperem haver-los despertat el seu interès cap a la química i que els hagi sigut una experiència molt positiva cap a ells. Quina experiència t'ha agradat més? Quan hem fet la cristal·lització, que hem començat a separar els cristalls per veure quins estaven bé i quins estaven malament. Molt bé. I creus que has tret una experiència positiva? Sí. Quina utilitat creus que es pot treure d'aquesta experiència? Pues, entendre millor els conceptes que ens explica la profe i pues, per veure si ens agrada. Per fer el... Ha sigut una experiència molt interessant perquè així hem pogut entendre millor els conceptes que ens explicava la profe i alhora a mi personalment m'ha agradat i possiblement agafi aquest batxillerat.